Veïns de 30 municipis s'han posat aquest matí a fer neteja de les vores i dels rius catalans. És el quart any que l'associació Projecte Rius organitza aquest acte cívic i reivindicatiu per mantenir aquests espais nets. Ferralla, llaunes, cartró, plàstics i fins i tot un sofà, una bicicleta i un televisor són objectes que els més de 700 voluntaris han trobat vora els rius avui. Però a més de la neteja, el que també és molt important per l'estat dels rius és com estan els boscos a la ribera. La qualitat ecològica d'un riu no es mesura només en funció de l'aigua que hi baixa. L'estat de la llera de les riberes també hi juga un paper fonamental. Al Pas del Ter per Osona s'està duent a terme un projecte europeu, el Recover, destinat a millorar els boscos de ribera. I és que la relació entre animals i vegetals és vital. L'aigua pot estar neta, però està morta. És per això que és molt important tota la vida que comporta. Ara l'espai sembla desendreçat perquè es tallen arbres que no són autòctons i, a més, són invasors. Part de la llenya es deixarà perquè hi ha espècies que s'instal·len a viure. Segurament d'aquí 5-10 anys preveiem que això estigui molt millor i progressivament cada dia es vegi més bonic, però també més ric, més divers, amb molta més varietat d'espècies autòctones. Hi ha ocells o hi ha rosegadors que s'alimenten, per exemple, de les llavors del vern, altres que s'amagaran amb les seves arrels. Clar, això, amb una espècie al·lòctona, aquesta adaptació tan forta no hi és. Precisament l'estudi anual del projecte Rius presentat aquest hivern considera que aquest any que no hi ha sequera és en el bosc de ribera on cal concentrar els esforços. Encara no hem entès, sembla que hi ha un espai que és del riu i que no és nostre i encara continuem construint, fent un seguit d'infraestructures molt a prop del riu. Buits aquests aquí es poden reforçar amb més verns. Més verns aquí, primera línia, i roures en plan de besa a la segona línia. La nova distribució vegetal pot influir tant en els moviments dels ocells i el repartiment de nius, com en el desenvolupament de peixos i altres espècies que viuen a peu d'arbre o dins del riu. Els primers resultats de l'estudi es podrien començar a tenir l'any que ve.